honorable, honorable i emèrit ciutadà de Dinamarca, Hans Christian Andersen. Amant de la literatura, escriptor de contes infantils, aficionat als contes de terror i amic íntim de Charles Dickens. Que sento com un soroll. No ho saps, eh? Sí. Fa soroll. A vegades és el collet el que ens fa fàcil més de soroll. Sí. Mireu, quan jo era petit el meu pare m'explicava molts contes. M'explicava contes d'un senyor francès que feia Shakespeare. També d'un senyor que es deia i d'un tal francès que es deia La Fontaine. Les contes que m'explicava el meu pare. I totes les anècdotes que vaig acollint en el meu viatge les apunto aquí amb aquesta llibreta i després escric més contes. Us dono pistes de contes meus i veiem si vosaltres sabeu quin conte és. Ho provem? Un conte on hi ha un pèsol amagat sota 140 matalassos. Vinga. Va ser un xoc pels nens, van entrar de seguida, tenien molta curiositat per saber qui era jo, i quan ja vaig començar van entrar molt en la història. Inclús em van seguir a la porta i no deixava de marxar, perquè jo recordo que havia de deixar-me el diari i va venir un nen a buscar-me el diari que me l'havia deixat dos vegades, no? Personatge, tot una obra i sèrie de personatges de contes de manera vivencial, a través de l'experiència de veure'l, de sentir com parla. Ells tenien coses per explicar de tu, a Andersen, i Andersen tenia moltes coses també per explicar-nos amb ell, i ell va ser un diàleg de totes totes. I la finalitat dels viatges és aquesta, anar a conèixer doncs, aquests autors o els il·lustradors o fins i tot els propis personatges de les obres més importants de la literatura infantil i juvenil d'una altra manera que fins ara doncs, no ho havia fet. Es pot conèixer llegint i d'aquesta manera és també més dinàmica que complementi i que creï doncs, una imatge en l'infant que el porti a descobrir més sobre tots aquests personatges, autors o personatges de llibre que puguin aparèixer per aquí, perquè no ho sabem ara qui és el proper que tindrà.